Reus 1970-2020, la transformació d'una ciutat. Aquest és el títol del projecte multidisciplinari impulsat per la Fundació Privada Redis, una iniciativa que pretén explicar què ha passat a la capital del Baix Camp durant aquest període de temps comprès entre la dècada dels 70 del segle passat i el 2020. Joan Navais i Guillem Latorre encapçalen un grup de creadors, investigadors i professionals que fa mesos que treballen en aquest projecte, que ha comptat amb una setantena d'entrevistes que nodreixen la sèrie documental. Des de la Fundació asseguren que és un projecte de memòria històrica. El que pretenem és explicar els canvis que han experimentat Reus i la seva comarca en aquests últims 50 anys. És un projecte, jo diria que ambiciós, que no vol ser individualista, que pretén involucrar moltes persones, diverses entitats de Reus i diverses disciplines. Es tracta d'un projecte de memòria històrica que pretén acostar als ciutadans de Reus el que va ser una de les èpoques amb una transformació més important de la seva història contemporània. La sèrie documental, coproduïda per Canal Reus i la Fundació Privada Redis, s'estrenarà a finals d'abril en un acte públic al Teatre Bertrina. A partir d'aleshores s'emetran setmanalment a Canal Reus els 8 capítols de 50 minuts de durada amb els quals compta, així com també a les xarxes socials. Som el canal de la difusió, de la transmissió d'aquesta sèrie, que serà una sèrie molt ambiciosa i potser de les més importants, per no dir la més important, que haurà més Canal Reus en els últims anys. Podrem veure o visualitzar tot allò que vosaltres heu explicat, però també traslladar a les generacions més joves com volem que sigui aquesta ciutat i què s'ha fet fins ara per aquesta transformació de ciutat. A banda dels testimonis, la sèrie també compta amb imatges d'arxiu tant de Canal Reus com del Centre de la Imatge de Mas Iglesias. La sèrie s'estructura cronològicament, des de l'època del tardofranquisme fins a la idea de ciutat en ple tercer mil·lenni. El relat s'acaba amb l'inici de la pandèmia, l'any 2020.